Voyeurs de tot Catalunya, benvinguts al programa que us obre una finestra amb aquells desitjos més íntims. Un programa que és més que un programa de zàping. És molt més que un programa de zàping, molt més que un club, perquè aquí tenim totes aquelles imatges que tu estaves esperant. Sí, no cal que triïs hores i hores buscant por los internetes, por los quioscos, por aquí, por allí, mi vecina. No cal, aquí ho tenim tot reconcentrat, meravellós. Tenim totes les imatges, les fortes, les més fortes, les encara més fortes. Pide por esa boquita. No, por la boquita no. Por los ojos. Pide por los ojitos. Tenim un programa que, Déu-n'hi-do, que fa por, així que poseu-vos còmodes, abaixeu les llums, respireu fons i prepareu-vos per viure una de les sensacions més brutals d'aquesta vida. Mira, Aquesta nit, a Voyeurs, últimes tendències en autoerotisme. Tot sobre la bisexualitat televisiva. Dogging. Aconseguim contactar per practicar sexe amb desconeguts. El desenfre sexual de les celebritats. Chicholina. El mite eròtic de 3 generacions. I molt, molt més. Us diré dues paraules. Una, dues. Buena, Nati. Buena, Nati. Buena, Nati. Però què està dient aquest boig? A veure, buena, Nati són dues paraules que s'han posat molt de moda, però molt, entre els internautes, eh? La xarxa va plena de buena, Nati. Expliquem-ho, això. Resulta que Nati és una noia que li fa una fel·lació, un mami blue a un company de classe, mentre un tercer company mira que té poca feina, agafa una càmera, és un voyeur com nosaltres i com vosaltres, i els grava en vídeo, amb un telèfon mòbil d'aquests, és igual. I què passa? Doncs que, clar, això puja a la xarxa, ho veu tothom, buena Nati. Es fa molt famós i amb ella la foten fora de l'escola, pobra. Ai. Espera. Roger. Buena, Nati. Se agarra las manos, Franco, nomás. Oh, Nati. Ya, Franco, no se puede grabar bien, po. No grabé, Ya no, se lo está grabando. Perdón. Pero agarra con una mano. Muérdele la cabeza. No pasa nada. Con una paja con la mano. Dale. Bueno, pues, Franco. Déjale. Búscale. Saca las manos, pega la mano. No sale tu cara en ningún momento. En ningún momento sale tu cara. Buena, Nati. Dale, póngale, sí, en ningún momento sale tu cara. La boleta, dale. Buena, Nati. Ja us ho deia jo, que s'ha fet molt famós, això. Escolta, no us ho creureu, però en el món de l'erotisme han trobat un excel·lent camp d'expressió en els dibuixos animats preferentment japonesos. A la meva època això no passava, Sí, ara sí. Gèneres com anime o hentai ja compten amb infinitats de seguidors d'arreu del món i una alternativa a l'erotisme tradicional. Llavors, sofisticades animacions eròtiques, com les que veurem a continuació, permeten als autors quotes mai vistes en la televisió. Sovint creuen les fronteres del prohibit.